Conta, menja, cabòries, d'en Thony Brown. Editorial Calandraca. Aquest conte va dedicat a tu, Júlia. Ara encara ets molt petita, però d'aquí poc ja el podràs mirar i segur que t'agradarà que la teva padrina Gina te l'hagi dedicat. I jo, la que us explicaré aquest conte, també el dedico a la meva fillola, la Carla, a la que estimo moltíssim. Abans de començar, el nostre amic, el diccionari, ens explicarà dues paraules molt importants perquè l'entenguem bé. La primera és cabòria. Què és una cabòria? Una preocupació sense fonament, però que ens fa patir. I la següent paraula, que també surt d'aquest conte i trobem en el diccionari, és la paraula padrina, que és, ni més ni menys, la persona que protegeix algú. I mireu, aquí teniu en Bernat, el protagonista del nostre conte. Fa cara de preocupat i és que sovint està amoïnat. I ara sabreu per què. En aquest conte parlarem d'en Bernat, però podria ser tu, Júlia, o milers de fillols i filloles d'arreu del món que s'amoïnen per coses que els preocupen, i aquí trobarem la solució. En Bernat es preocupava per un piló de coses. Mireu quina cara d'amoïnat. En Bernat es preocupava pels barrets. Cada nit els veia volar per la seva habitació d'un costat a l'altre amunt i avall i no el deixaven agafar el son. I no tot acabava aquí. També sentia sabates que caminaven per l'habitació, que entraven per la porta i sortien per la finestra. Era impossible dormir. També veia núvols que es posaven damunt del seu llit i eren uns núvols negres, grisosos. Semblava que s'apropava una forta tempesta plena de trons i llampecs. I amb tot això no aconseguia dormir. I en un tres i no res ja teníem l'habitació d'en Bernat ben inundada d'aigua. No hi havia manera que pogués dormir. Tenia els ulls oberts com taronges. I quan la tempesta s'havia esvaït i l'aigua havia marxat de l'habitació, arribaven ocellots gegants que l'agafaven amb el seu bec i se l'emportaven volant. El seu pare, quan veia el llum obert, s'apropava a la seva habitació i li feia costat. No et preocupis, fill meu, jo et vull ajudar. Tot això són coses de la teva imaginació, però no passen de veritat. Però semblava que en Bernat no quedava prou conformat. Després arribava la mare. També l'abraçava i li deia, jo et vull ajudar. No et preocupis, petitó del meu cor. No deixarem mai que et passi res. I li feia un petó ben gran. Però en Bernat continuava preocupat. Una nit es va haver de quedar a casa de la seva padrina i no podia dormir. Estava molt amoïnat. Això sempre li passava quan anava a casa d'altres persones. I encara que era la seva padrina, que se l'estimava amb bogeria, aquell llit era massa gran. En Bernat se sentia una mica beneit, però es va llevar i va anar a explicar-ho tot a la seva padrina. Saps una cosa, petitet del meu cor? Li va dir la seva padrina, que sempre es preocupava d'ell i volia ajudar-lo a solucionar tots els seus problemes i a intentar esvair totes aquestes preocupacions. No ets pas cap beneit. Quan jo tenia la teva edat, també estava sempre amoïnada, sempre estava preocupada. Però espera, jo tinc exactament el que necessites. Ja saps que les padrines tenim solucions per tot.
Ara mateix t'ho explicaré. La padrina va anar a la seva cambra i em va sortir amb alguna cosa petita a la mà. N'hi havia un piló. En Bernat no sabia què era. I ella li va dir, mira, aquests són els menjacabòries. Només els has d'explicar la preocupació que tens a cadascun d'ells i posar-los sota el coixí. Ells guardaran les teves cabòries mentre dorms. Ja sabeu que una cabòria és una preocupació que nosaltres tenim, encara que no tingui fonament, però com que entra dins el nostre cap, ens fa patir. En Bernat li va explicar totes les seves preocupacions a cada un dels menjacabòries i aquella nit, per fi, va dormir com un tronc. L'endemà al matí, en Bernat va tornar a casa seva i es va acomiadar de la seva padrina amb una abraçada ben forta. Gràcies, padrina, tu sempre m'ajudes i tens solucions per a tot. Aquella nit, a l'hora d'anar a dormir, els seus pares van quedar ben sorpresos. En Bernat, que mai trobava el moment de fer-ho, se'n va anar directe al seu llit i tenia amagats els seus menjacabòries. I també se'n va posar un ben a prop seu. I aquella nit va dormir com un soc. La nit següent, en Bernat també va dormir molt i molt bé. I l'altre també. Però, nens i nenes, això es va acabar. Una nit no va poder dormir. Li van tornar a venir aquelles cabòries. No sabia què havia passat. Bé, sí que ho sabia. Ell es preocupava per a tot i per a tothom, fossin grans o ben petits. I aquesta vegada es va preocupar pels seus amics, els menjacabòries. No podia deixar de pensar en aquells ninos. No li semblava just que ells es quedessin amb tots els seus neguits i preocupacions. Els hauria d'ajudar d'alguna manera i això és el que no el deixava dormir en tota la nit. Alguna solució hauria de trobar. I va rumiar, rumiar i rumiar. L'endemà al matí, en Bernat va tenir una bona idea. Com que era dissabte i no havia d'anar a l'escola, es va passar tot el dia treballant a la taula de la cuina. Com que era una feina una mica difícil, s'equivocava sovint i havia de tornar a començar moltes vegades. Però ell sempre recordava el que li deia la seva mestra. Si m'equivoco, ho torno a intentar. I sempre repetia, sí que puc, sí que puc. Va recordar el que li havia explicat la seva padrina, com es feia aquella idea que ell tenia en el seu cap. I finalment va aconseguir fer una cosa molt, molt especial. I sabeu què era? Mireu bé! La pantalla està plena de menjacabòries petits. Havia fet de molt i molt i molt petits per cada un dels seus menjacabòries que la seva padrina li havia regalat. Ara aquí, tota la nit, tothom va dormir molt i molt bé, en Bernat i els menjacabòries. En Bernat era un nen molt i molt generós i s'havia amoïnat molt perquè no volia que les seves cabòries se les mengessin aquells ninotets petits que li havia regalat la seva padrina. I mireu, va trobar la solució. Menja cabòries més petits pels seus menjacabòries. Així tothom estava content i feliç. Des d'aquella nit va dormir sempre, sempre, sempre. I quan tenia alguna preocupació, o bé ho explicava en el menjacabòries, o bé se n'anava a veure la seva padrina, que sabia que tenia solucions per tot. I des d'aquell dia, en Bernat no es va tornar a preocupar per res més. I com que hem dit que era molt generós i estimava molt els seus amics, es va dedicar a fer un piló de menjacabòries i els va regalar tots els seus amics i amigues perquè no tinguessin mai més cap malson, cap mal pensament ni cap preocupació.
va fer menja cabòries per a tots ells. Els minutets menja cabòries tenen el seu origen a Guatemala. Des de fa molt de temps, els infants guatemalencs fabriquen aquests ninos amb petits trossos de fusta, retalls de roba i fils. Al vespre, a l'hora d'anar a dormir, expliquen una preocupació a cadascun d'ells i els col·loquen sota el coixí. D'aquesta manera, els infants es desperten l'endemà sense preocupacions. Aquest costum s'ha estès arreu del món. I jo espero que aquest conte t'hagi agradat molt. Només queda dir, conte contat, ja s'ha acabat. T'animes a fer-ne un? És molt senzill. Amb pals de fusta, amb trossets de llana, trossets de roba, retoladors, unes tisores i una mica de goma d'enganxar, deixa anar la teva imaginació i fes menja cabòries de tots colors i ben divertits.